el manacorí Joan Riera Ferrari ultimava els detalls de l'exposició que li dedica la Galeria Dionís Benàssar de Pollença l'any 2014, una de les últimes de l'artista. Les roques, la mar, els penya-segats eren i són les seves senyes més reconeixibles. Els darrers mesos, sabent-se malalt, va voler recuperar aquí, a la seva casa-taller de Manacor, les obres que havia dipositat a diferents galeries. Ara, els quadres de la sèrie Tramuntana conviuen amb altres, com la dels vells vaixells o la dels àngels. Riera Ferrari començà a pintar als 8 anys. Quan en morí la seva mare, li regalaren una capsa de pintures, uns fets que el marcaren de per vida. Ell se considerava un esclau i un amant de la bellesa. Tota la seva vida se va caracteritzar per això. La seva vessant solidària el dugué a celebrar concerts benèfics a casa seva i també a subhastar obres, la majoria per ONGs de Manacor. A part d'un gran amic, una persona extraordinària com a artista, com a pintor, i la talla humana no pot dir més que elogis d'en Joan. Els darrers temps, Riera Ferrari compartia el seu taller amb l'escultor Ernesto Rodríguez. Allà encara hi queden les seves pintures, els seus pinzells, que ja mai més no tornaran a saber dels seus traços.